a través de la proposta de la mateixa Subdirecció General de Rehabilitació i Sanitat. Brígid, moltes gràcies per estar també aquí amb nosaltres i acompanyar-nos i donar continuïtat a aquesta iniciativa. I amb el Centre d'Estudis, doncs, que en un moment determinat es va considerar que era molt interessant aprofundir de manera horitzontal i vertical en tot el que és l'entrevista motivacional i l'impacte i l'efecte que té en la intervenció amb les persones que estan privades de llibertat. Aquests dies, en el mateix centre d'estudis, o des d'aquest mateix centre d'estudis, s'han presentat els resultats de la taxa de reincidència actualitzats i s'ha insistit molt en el model RNR com un dels eixos o un dels pilars fonamentals de tota la intervenció dels centres penitenciaris. Hi ha un element subjacent a tot aquest model RNR i la seva aplicació, doncs, que és que això es porta a terme per part d'un conjunt de professionals que han d'establir una relació amb un conjunt de persones privades de llibertat que moltes d'elles, o la majoria, no tenen ni una consciència molt clara de quins són els elements que han de treballar, ni alhora presenten elements de motivació intrínseca importants respecte a allò que han de treballar. Fins i tot sovint estan en una situació que coneixem com precontemplativa respecte al seu propi problema. Doncs bé, aquí hi ha un element molt clau i és com arribar a aquestes persones, com produir allò que actualment se'n diu l'engagement per facilitar, doncs, que aquestes persones comencin un camí des d'aquesta posició allunyada del reconeixement de les pròpies dificultats fins a poder entrar en una línia de treball profitosa. I l'entrevista motivacional és una eina, és una forma de fer, és una metodologia, doncs, que ha aprovat moltíssim la seva utilitat en molts camps. Sabeu que va ser creada per primera vegada per Miller en 1983, en un context molt relacionat amb persones que tenien problemàtica amb l'alcohol, que sabeu que com a característica, o una de les característiques importants, és la dificultat per reconèixer, o la refractarietat, reconèixer l'existència d'aquesta necessitat de suport i ajuda, i que posteriorment, el mateix Miller i Rowling, l'any 91, vam fer una descripció més detallada de quins eren els procediments clínics associats a tota aquesta problemàtica. Tot això està molt relacionat, i ho sabeu molt més que jo mateix, amb tots els estadis de canvi i tots els estadis motivacionals del model de Prochaska i de Clemente que s'interrelacionen. Però avui, aprofitant que estem en aquest format informal, que no hi ha taulell, estem aquí quasi en conversa, i que el que he dit fins ara és, penso que correcte, però que forma part del que s'espera que es digui en una inauguració d'aquestes, em vaig a permetre una llicència i vaig a sortir completament de la capsa, i llavors durant 3 minuts, aprofitant una diapositiva que projectarem ara, explicarem que això sembla molt modern, però els grecs ja ho van inventar. I de fet, fa més de 500 anys algú ho va pintar. Amb una definició potser pitjor de la que voldríem, aquí tenim un famosíssim quadre que la majoria de tots heu reconegut, i fins i tot estic segur que molts de vosaltres heu vist en directe. És l'Escola d'Atenes, pintada per Rafael, que està a les estances d'en Rafael del Museu Vaticà, i que va ser pintat a principis del segle XVI. De fet, va acabar sobre l'any 1510. Si pensem en el 1510, penseu que feia 20 anys que s'havia descobert Amèrica, o sigui, Amèrica en general, o sigui, us podeu imaginar en quin temps estem. I això no és ni una classe d'art, ni jo soc cap expert en art, per tant, no us avorriré amb el poc que sé. Però si intentéssim buscar un símil,
Això seria com una espècie de fotografia del Dream Team del pensament i l'art del segle XVI, no? Perquè, com sabeu, es pot parlar de moltes coses, del quadre, de la simetria, de mil històries. Però aquí surten representats la majoria de filòsofs grecs, barrejats també amb personatges com bastant contemporanis. De fet, hi ha tones i tones de llibres que expliquen qui és qui, fins i tot hi ha tesis dient no, aquest era l'Heràclites, aquest era el Parmènides, bueno, hi ha tota una sèrie de dubtes. Però què vull destacar d'aquest quadre? Aquest quadre va bàsicament de professors i alumnes. Aquest quadre va de com es transmet el coneixement i com s'ajuda des de la posició del saber a aquelles persones doncs, que considerem que han d'adquirir uns coneixements o que han d'adquirir una consciència respecte a una problemàtica que li està passant. I si entréssim, hi ha molts efectes miralls. No? Ja està per aquí enmig el Leonardo da Vinci, que és el professor cap actual, el professor del Rafael. I els dos personatges centrals, els que estan caminant, us ho sabeu, el senyor amb la barba, que és un homenatge a Leonardo, perquè està pintat igual que Leonardo, és en Platón, i el senyor que està al seu costat és en Sòcrates. Veieu que el Platón amb el dit senyala cap a dalt i porta un llibre que es diu Timeo, que parla de metafísica, i el Sòcrates apunta amb el dit cap a baix i porta un llibre que es diu Ètica para Nicómaco. I és a dir, un està parlant de la metafísica, l'altre està parlant del dia a dia i el que està parlant de la realitat. Què podria ser això? Això podria ser una representació, a més, estan tots caminant, usos peripatètics, no estan en una aula, no estan en una situació formal i estan dialogant i a través del diàleg estan aprenent. I estan dialogant i estan aprenent perquè el que s'estan plantejant són preguntes. I el que estan plantejant és com a través d'aquestes preguntes ajuden, el professor ajuda l'alumne en aquest cas, a arribar a una conclusió, arribar a una idea. Això, perdoneu que m'estic enrotllant, però és que us ho vull explicar. Això té un nom en grec, aquesta tècnica, que es diu la maieutica, i sabeu que maieutica vol dir parir. Fins i tot hi ha, la llegenda urbana diu que la mare d'en Sòcrates era llevadora i que això li va ajudar a posar aquest títol. No? Per què parir? Per què donar llum? Doncs perquè el que es vol és que allò que està dintre del subjecte, que allò que està dintre de l'individu, que potser el mateix individu no ho coneix, aparegui, aflori. I ajudar, no dient-li què és el que li passa, què és el que ha de fer per millorar el que li passa, sinó ajudar-lo en el camí perquè reconegui, identifiqui en ell mateix què és el que li passa, què és el que ha de sortir, què és el que ha de donar llum, què és el que ha de passar. I aquesta metodologia de treball té en compte no només els aspectes més racionals de què és el que ha de sortir, que està dintre i que jo no sé, sinó té en compte un aspecte que quan després es parli d'entrevista motivacional segur que sortirà, que és molt important, i és que ajuda a treballar i transitar a través de l'ambivalència entre allò que voldria ser, allò que voldria aspirar i allò que sóc i allò que faig. I aquesta ambivalència que moltes vegades és producte de la por, és producte de les defenses, és producte de molts elements que molts de vosaltres coneixeu molt millor que jo, si s'aborden des d'una estratègia de confrontació en el que jo t'indico el que no fas bé o el que hauries de canviar i et dic què és el que has de canviar, normalment genera rebuig perquè el que em fa sentir és encara pitjor i el que em fa sentir és que encara sóc més incapaç de resoldre aquesta ambivalència. Doncs bé, aquest parir, aquesta maièutica, és
en definitiva, l'objectiu de l'entrevista motivacional, acompanyar aquest naixement d'allò que hi ha dintre, d'aquelles solucions que hi ha dintre, a través d'un joc de preguntes, d'un diàleg que permeti que això floreixi i que, a més, sigui propi del subjecte i a partir d'aquí pugui començar el seu procés de canvi, també amb ambivalències i en zig-zag. Acabo. Si això s'hagués d'explicar o resumir amb una frase molt simple, amb un titular, i els titulars tenen el perill doncs, que no toquen els matisos, però fixen determinades idees. En definitiva, del que estem parlant aquí quan estem contraposant la confrontació amb l'acompanyament, del que estem parlant és d'una condició necessària, segurament no suficient, però necessària per provocar canvis en les persones i que experimentem amb nosaltres mateixos i que a vegades ens costa molt d'experimentar amb els altres. Que és que aquesta primera condició necessària per fer un canvi és tractar a la gent escoltant-la, entenent-la, sabent les seves raons, conduint-la, fent-la pensar, sent capaç de contenir els desbordaments que pot provocar tot aquest procés. En definitiva, el titular seria: la condició necessària per provocar canvis és tractar la gent bé. D'això va, des del meu punt de vista, tot aquest invent. La gran dificultat és com després som capaços de traslladar-ho això en un entorn en el que la tradició no va precisament per aquí. I la tradició és una altra. Com a comunitat de pràctiques, em sembla que heu reflexionat molt sobre això, heu elaborat molt sobre això i el que avui debatreu, el que avui exposareu a nivell de bones pràctiques, el que es veurà al final en el diàleg obert, és com això es pot fer taca d'oli i com es pot convertir l'espai penitenciari un espai en què la gent se la tracti bé i se li permeti donar aquestes condicions per parir aquests canvis. Moltes gràcies. Gràcies, Marc. Bé, la meva presentació no és tan espectacular com la del Marc, amb classe de filosofia inclosa. Molt interessant, la veritat. Jo vull començar agraint sobretot la feina feta als professionals participants a la comunitat de pràctiques per les diferents disciplines que han convingut i s'han format. Amb molts d'ells els conec, he tingut el plaer de treballar amb ells i amb elles. Tenim psicòlegs, tenim educadors, tenim treballadores socials. La veritat és que la COP que heu fet és d'una gran alta qualitat. Vull també agrair al CECFE per l'acompanyament que sempre ens fa amb els projectes que impulsem des de la Direcció General d'Afers Penitenciaris, sobretot en els que hem començat amb les comunitats de pràctiques. Crec que és una pràctica, valga la redundància, molt interessant, on aprofitem el coneixement de tots els professionals. És un aprenentatge horitzontal i de veritat que estan sortint coses molt maques, molt interessants, i que és la manera d'avançar d'una manera científica i millorar el nostre model. Jo des d'aquí animo a tothom que vulgui participar en les diferents COPs que en tenim de tot tipus, de bibliotecaris, de monitors artístics, de psicòlegs, de tot, no? Per a poder créixer com a professionals i aprofitar aquest coneixement, perquè ens hem de sentir-nos orgullosos de la formació que tenen els nostres professionals a penitenciaris i la manera que tenen de compartir i evolucionar. Vull fer un esment especial al Carles Soler, el meu company, el que quan va ser subdirector general de programes de rehabilitació i sanitat, la plaça que ocupo jo ara, va impulsar aquest projecte
i és el gran valedor d'aquesta metodologia que gràcies a ell vam tirar endavant, no? Vull dir que el model de rehabilitació és conegut per moltes coses i que ens abanderem a tot arreu i del món per explicar quin és el nostre model. I últimament, la veritat és que vaig a moltes reunions i molts departaments estan adquirint aquesta filosofia del nostre model, no? Vull destacar tres coses, que és l'aposta per la individualització dels casos, el respecte per a la participació activa de l'intern o la interna i la capacitat de generar alternatives innovadores, de buscar sempre la millor opció entre tots plegats. Aquestes tres característiques són les que he utilitzat per a tirar endavant dins de la COP, dins de l'entrevista motivacional i està clar que és una metodologia que funciona i que hem d'insistir-hi. Conec l'entrevista motivacional, he pogut veure i llegir material que heu extret i la veritat és que us felicito perquè és d'una alta categoria i estic segura que quan a la meva època de psicòloga de base que estava al dia a dia hagués tingut aquests materials m'haguessin set de molta utilitat, que m'emporto dins de la motxilla perquè algun dia tornaré a la base i estic convençuda que m'ajudaran en la meva feina. Destacar que hi ha hagut més de 600 professionals que s'han format en aquesta metodologia, que és una aposta per seguir avançant, és un repte per aprofundir en aquesta tècnica i una manera de socialitzar-la i que no es quedi més enllà de l'àmbit de la rehabilitació, sinó que vagi més enllà i que sigui d'utilitat als altres professionals que treballen colze a colze amb nosaltres a dins dels centres penitenciaris. Fins i tot m'atreveixo a dir a l'àmbit sanitari i a l'àmbit educacional perquè confio que hi hagi aquest canvi de més enllà de la clínica i del símptoma i anem a germanar-nos tots, no? A poder fer això i els nostres companys d'interior també. Desitjo que gaudiu molt de la jornada i us agraeixo enormement la vostra feina. Moltíssimes gràcies.